Bona nit. Ahir va fer 2 mesos de les ventades que va patir Terrassa i bona part de la comarca i que la nostra ciutat va deixar, malauradament, 2 víctimes mortals. Ahir es va fer una nova concentració en record. De seguida els ampliem aquesta informació, abans, però, d'altres en titulars. Des de l'Ajuntament de Terrassa es torna a reivindicar la construcció de l'Institut Can Roca. El centre va començar a funcionar el curs 2012-2013 en mòduls prefabricats i des de llavors no ha parat de créixer. La BD3 i el CapSud s'han sumat al programa Nascuts per Llegir. El projecte vol afavorir el desenvolupament intel·lectual i emocional dels infants de 0 a 3 anys a través de la lectura. El Carnestoltes arriba dijous amb activitats cada dia fins al dimecres. Una 50ena de comparses, tot un rècord, passejaran pels carrers del centre en la rua de dissabte. La Federació Catalana de Futbol ha convocat una vaga de futbol per aquest cap de setmana com a protesta a la persecució fiscal que viu el futbol modest. Ho ha fet oficial aquest migdia. Tot i que era jornada de descans, l'aturada afectarà el Terrassa-Cerdanyola i tampoc hi haurà el torneig Manolo Guerrero que organitza el JAVAC. L'Esfèric suma la segona victòria consecutiva a l'hoquei Lliga Femenina després de guanyar el Cué al Sant Cugat per 3-1. Les egarenques resolen el partit en el segon temps. Com els dèiem, familiars de les víctimes de la ventada d'ara fa 2 mesos han volgut recordar en el lloc dels fets la seva mort. Amb l'acte d'aquest dilluns, els familiars han volgut recordar l'accident que es va endur els 2 joves coincidint amb els 2 mesos justos dels fets. Últim homenatge en els llocs dels fets d'amics i familiars de Jaime Granell i Sara Udaja, les 2 víctimes de la ventada del passat 9 de desembre quan els hi va caure al damunt el mur de l'antiga AEG. Desenes de persones s'han tornat a concentrar a la vorera de la banda nord de l'avinguda de Jaume I en un sentit record quan es compleixen 2 mesos de la tragèdia. Amics de les víctimes han encès 2 bengales perquè tothom qui passés per la plaça de la dona treballadora sabés que s'estava fent aquest homenatge en el seu record. Jaime Granell i Sara Udaja van morir quan passaven per la vorera a tocar del mur que delimita la finca de l'antiga fàbrica AEG. Un cop de vent els va tirar al damunt una part de la 20ena de metres que es van ensorrar. Les 2 víctimes, que no tenien cap vincle entre elles, van morir a pocs metres de distància l'un de l'altre. Amb l'acte d'aquest dilluns, els familiars han volgut recordar l'accident que es van dur els 2 joves, coincidint amb els 2 mesos justos dels fets. La ciutat té 3 dèficits educatius, la construcció de l'Institut Can Roca, així com el de les Amèrigues i l'escola Sala i Vedrines. Avui l'alcalde i el regidor d'ensenyament han visitat l'Institut de Can Roca, que continua en mòduls prefabricats. Terrassa torna a reivindicar la construcció de l'Institut Can Roca. L'alcalde Jordi Ballart ha volgut mostrar el seu recolzament a la comunitat educativa amb una visita al centre aquest dimarts al matí, acompanyat pel regidor d'ensenyament, Manel Pérez, i la regidora del districte 5è, Eva Herrero. L'Institut Can Roca va començar a funcionar el curs 2012-2013 en mòduls prefabricats i des de llavors no ha parat de créixer. El primer curs eren 60 alumnes, ara ja en són 220. Fa 3 anys que l'Ajuntament va cedir a la Generalitat uns terrenys al carrer Fàtima, molt a prop d'on estan ara, però el centre no s'ha construït. El pressupost de 2014 comptava amb una partida per la redacció del projecte, però el de 2015 no s'hi contempla res. Constatar que aquestes no són condicions perquè ens es pugui desenvolupar amb total normalitat l'activitat educativa i, per tant, doncs, el que volem és que se'ns tracti dignament a la ciutat i que el govern de la Generalitat doncs, compleixi la paraula i en els terminis previstos, que seria el 2016-2017, pugui entrar en funcionament aquest nou institut. Però si no hi ha una partida en el pressupost del 2015, que està en tràmit en el Parlament, difícilment es podran complir els calendaris. El que està més pitjor és el pati i, tot i que per dintre els mòduls estan prou bé, necessitem un institut nou, necessitem espais, ens falten molts espais. El projecte educatiu intentem, amb esforços dels professionals que estem aquí, lluitant molt perquè no afecta el projecte educatiu, tot i així, en l'aprenentatge, l'organització i l'espai són importants també. Tots els grups polítics municipals estan d'acord en que la construcció de l'Institut Can Roca, així com el de les Aimerigues i l'escola Sala i Vedrines, és una necessitat educativa de primer ordre a la ciutat.
Per aquest motiu, pressionaran el govern de la Generalitat a través dels seus grups parlamentaris per resoldre una situació que pot ser realment complicada en només 2 anys. Iniciativa per Catalunya estudia una candidatura unitària. La formació política d'Esquerres està treballant amb Podemos, Guanyem, Procés Constituent i altres moviments socials una possible candidatura unitària a Terrassa. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa està treballant amb Podemos, Guanyem, Procés Constituent i d'altres moviments socials una possible candidatura unitària a l'Ajuntament de Terrassa. El recentment escollit candidat dels ecosocialistes, Emiliano Martínez, assegura que les polítiques actives contra l'atur, la dignitat de les persones, la transparència i la participació transversal a l'administració són les prioritats d'aquestes formacions. És un tema, diria, muy complejo, que requiere mucha habilidad, mucha mano izquierda en la negociación, mucha habilidad en las propuestas y mucha generosidad por parte nuestra, ya le hemos puesto sobre la mesa, como por parte del resto de compañeros que quieren trabajar en este viaje para lograr llegar a elaborar una buena candidatura y una buena propuesta para la ciudad. Martínez diu que Iniciativa ha demostrat amb els anys de govern amb el PSC la seva capacitat d'entesa i de governança. Trabajar lo que es la protesta con la propuesta, pero también la propuesta con la acción política y la gobernanza. Y en eso Iniciativa tiene experiencia. Por lo tanto, somos una organización que lo que aportamos en este proceso es nuestra capacidad de trabajar en los movimientos sociales y nuestra capacidad también de participar en la administración y saber gestionar i liderar equipos. L'expresident de la Federació d'Associacions de Veïns considera que aquesta capacitat de diàleg i negociació serà imprescindible per a un ajuntament que les enquestes auguren fragmentat. La possibilitat de fer política, governs de coalició seran fonamentals i seran grups que tindran que saber negociar en cada moment un procés diferent. Això requerirà mucho más, o sea, remangar-se bastante i treballar i dialogar mucho. Emiliano Martínez va ser escollit candidat d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa a les pròximes eleccions municipals a l'Ajuntament de Terrassa, després de guanyar un procés de primàries amb el 54% dels vots. L'Associació Professional d'Empresaris d'Electricitat, Fontaneria, Gas, Sanejament i Afins de Terrassa i Comarca, el Greintec, ha celebrat la festivitat de la seva patrona, la Candelera. La celebració es va fer aquest dissabte a les instal·lacions del Centre Esportiu del Java, al barri de Can Jofresa. Un centenar de gremiats va participar en un esmorzar, al qual també va assistir el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado. També es va disputar un partit de futbol. La jornada va acabar amb una missa a la catedral del Sant Esperit. El gremi terrassenc d'instal·ladors, el Greintec, està presidit per Ignasi López. I moment pels esports que ens porta de seguida el nostre company Joan Gutiérrez, avui amb la vaga del futbol català com a notícia principal, que en principi hauria d'obligar a suspendre el partit del Terrassa. Tradicionalment no hi ha futbol per canestoltes ni en categories amateurs ni tampoc a futbol base, però sí d'altres competicions federatives com la tercera divisió. Doncs bé, no hi haurà jornada aquest cap de setmana. Ja es veia venir, però finalment la Federació Catalana ha convocat pel 14 i 15 de febrer una vaga en protesta per la persecució fiscal que viu el futbol modest per part del govern central. El futbol i el futbol sala català s'aturen aquest cap de setmana. Tradicionalment, per aquestes dates, diada de Carnestoltes, no hi ha futbol ni en categories amateurs ni al futbol base i s'aprofita per recuperar aquells partits que s'han suspès. Però la Federació Catalana ha dit prou i ha convocat una vaga que afectarà la tercera divisió, la Lliga Nacional Juvenil i els amistosos que estaven previstos. L'aturada és contra la persecució fiscal que viu el futbol modest per part del govern central, on es demana que es doni d'alta a la Seguretat Social totes les persones que reben alguna remuneració econòmica, per petita que aquesta sigui. Després de tot aquest temps i amb ànim negociador, ens trobem que l'esport català continua ofegant-se en una normativa confusa, d'impossible compliment, on no es té en consideració el caràcter majoritàriament voluntari i altruista de la dedicació, implicació de les persones que en ell estan dia a dia.
La Federació Catalana de Futbol, doncs, segueix els passos de la Federació Asturiana, la primera en convocar una vaga. L'extremenya també ho farà aquest cap de setmana i d'altres, com la valenciana, tenen intenció de fer el mateix. La petició de les federacions territorials és fer una regularització pròpia de l'esport aficionat. Tots volem estar en un estat legal i regular, però les coses es poden fer bé, es poden fer en consens, es poden fer amb un calendari i ficar les vies possibles perquè busquem fórmules òptimes que existeixen a Europa que es puguin aplicar aquí. I certament tenim moltes normativa en aquesta línia que es podria ser aplicable aquí i que podríem trobar solucions clares i reals de poder legalitzar i ficar en ordre tot el sistema esportiu. Però això, si no hi ha consens i no hi ha ganes de trobar voluntat amb el sector, difícilment ho trobarem. El 19 de febrer, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya ha convocat totes les federacions a pactar un full de ruta conjunt contra els greuges que pateix l'esport català. Si aquesta normativa no som capaços d'aturar-la, en un període d'aproximadament 2 anys, el 50% dels clubs catalans, dels 14.000 clubs censats que tenim, doncs desapareixeran, no? Ens plantejarem aquesta proposta del dia 19, que si es planteja una vaga, doncs secundar-la, o no, però és que tampoc depèn de mi. Això ho hem de passar-ho com a mínim com a junta directiva. Aquesta vaga del futbol català tindrà vigència fins al mes de juny, a través d'un minut d'aturada durant la resta de les competicions federatives. Tot i que l'aturada s'ha fet en un cap de setmana de descans, el futbol garenc queda afectat amb el Terrassa-Cerdanyola, que estava previst per aquest diumenge a les 5 de la tarda. Si la vaga tira endavant, doncs els dos clubs han de buscar una data alternativa abans que acabi la lliga regular. Per aquest dissabte, la Unió de Futbol Base Java Guitarrassa també havia organitzat la 5a edició del torneig a la Vi Manolo Guerrero, amb la participació de diferents clubs de Catalunya. De fet, demà s'havia previst la presentació del torneig, que ha quedat suspesa, així com la competició, a l'espera de trobar-ne dates. No deixem de parlar ni de futbol ni tampoc de la Unió de Futbol Base Java Guitarrassa, que ha donat un pas enrere a les seves aspiracions per mantenir la categoria a la divisió d'honor juvenil. El conjunt dirigit per Rafa Bermejo no va passar aquest dissabte de l'empat a 0 a casa davant del Lleida Esportiu, un rival directe en la lluita per la permanència. Va ser un partit molt equilibrat, amb ocasions en una i altra porteria. El Lleida va crear perill en jugades a pilota aturada, mentre que al Javac li va faltar major definició en la rematada tant a la primera com a la segona meitat. A falta de 8 jornades per acabar la Lliga, els agarencs són últims amb 14 punts, a 8 de la salvació, posició que ocupa precisament el conjunt lleidatà. Dissabte, el Javac té un nou examen al camp del San Francisco de Mallorca. Parlem d'hoquei patins. L'Esfèric va patir, però va acabar derrotant el Coé al Sant Cugat a l'hoquei Lliga Femenina per 3-1. El conjunt agarenc va sentenciar el partit en el segon temps gràcies a dues dianes de les xilenes Francisca Donoso i Panxa Puertas. L'Esfèric ha sumat aquest dissabte la segona victòria consecutiva a l'hoquei Lliga Femenina després de vèncer el Coé al Sant Cugat per 3-1. Amb aquest triomf, les agarenques pugen fins a la 7a posició i ja sumen 14 punts. Alba Romaguera i Panxa Puertas han disposat de dues bones ocasions per avançar el conjunt de Jordi Calafell, però s'han trobat amb dues bones intervencions a la portera visitant. Noelia de la Penya també ha estat providencial i els seus bons reflexos han evitat el gol santcugatenc. En el minut 12, l'Esfèric s'ha posat per davant gràcies a una bona jugada col·lectiva que ha materialitzat Regina Flix. Però abans del descans, les visitants han neutralitzat aquest avantatge amb una diana de Blanca Soldevila. L'Esfèric ha sortit descaradament a l'atac en el segon temps i ha estat mereixedor de la victòria, tot i que no ha sabut concretar les seves primeres accions. Francisca Donoso ha recuperat una bola al mig de la pista i ha marxat amb velocitat a la porteria, defensada per Cristina Elie, que ha endevinat el xut de la jugadora xilena. El Sant Cugat també ha pogut posar-se per davant, però el penal llançat per Carmina Tamburini s'ha estavellat al pal. Del possible 1-2 s'ha passat al 2-1, en una bona acció que ha culminat Donoso. Panxa Puertas, en el darrer minut, ha fet el gol de la tranquil·litat.
Ens costa molt treure els partits endavant, especialment aquí a casa i especialment amb rivals doncs, que juguen bé, que defensen molt bé, que són equips molt correosos. La veritat és que ens costa molt tirar-ho endavant. Avui ha sigut una prova molt clara. Ha sigut un partit molt complicat i potser doncs, bueno, elles també haguessin merescut alguna cosa més. Dissabte, en el darrer partit de la primera volta, l'Esfèric visitarà el líder, el Voltregà. Continuem repassant la jornada esportiva del cap de setmana i parlem de bàsquet. Jornada negativa pels equips agarencs de la primera catalana masculina. Només va guanyar a natació Bricomar a la pista del Calafell per 55-60, que permet als de Jordi Associats allunyar-se una mica de les places de promoció de descens. Per la seva banda, l'Esfèric va tornar a perdre, aquest cop a casa davant del tercer classificat, el Vedruna Gràcia, per 66-78. La derrota, combinada amb la victòria del Sant Jordi de Rubí, deixa els d'Eduard Villar, penúltims de la Lliga, a 3 victòries de la salvació. Els agrencs van aguantar bé l'intercanvi de cistelles durant els dos primers quarts, arribant-se al descans amb 27-31. Va ser a la represa quan els visitants van mostrar per què són un clar aspirant a l'ascens i amb un parcial de 0-14 va encarregar la victòria. També va caure el Sant Pere Salmania per 70-75 amb el Valls, tot i que els de Xavi Camacho ocupen de moment una tranquil·litzadora 5a posició. Millors notícies ens arriben de la competició femenina. La Joventut Esportiva Terrassa va tancar la primera fase de la Copa Catalunya amb una important i transcendental victòria davant del Banyoles per 61-52. El conjunt de Jordi Segura estava obligat a guanyar aquest partit davant d'un rival que també lluita per salvar la categoria i en què els punts s'arrosseguen a la fase per la permanència, que comença d'aquí a 2 setmanes. Va ser un triomf treballat de les agarenques que, després d'un primer quart força igualat, van carregar la victòria a partir del segon quart, aconseguint un avantatge de 17 punts al descans. A la represa, la JET va saber administrar aquesta renda fins al final. Només els 4 primers classificats de la fase de permanència mantenen la categoria. Del 5è al 8è lluitaran per aconseguir-la a la promoció i els 2 últims baixaran a la primera catalana. La JET, que començarà aquesta segona fase amb un balanç de 5 victòries i 3 derrotes, debutarà a la pista de l'Arenys el proper diumenge 22 de febrer. Diumenge es va disputar a Terrassa la Copa Catalana Absoluta de Clubs de Natació de Primera Divisió amb la participació dels 10 millors clubs de Catalunya. El Club Natació Terrassa va fer un gran paper i va finalitzar segon, només superat pel Sant Andreu. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa van acollir el passat diumenge la Copa Catalana Absoluta de Clubs de Natació de Primera Divisió, que va plegar els 10 millors clubs de Catalunya. L'equip agarenc va acumular un total d'11 victòries, 7 d'elles en proves individuals. Carla Campo i Elisabet Arpal van assolir 2 cadascuna. Campo als 100 i 200 metres papallona, mentre que Arpal va imposar-se en els 200 i 400 metres estils. Els altres 3 triomfs van ser per a Juan Francisco Segura i Carmen Herrero als 100 lliures masculins i femenins, respectivament, i per a Héctor Montiagudo als 100 braça. En les proves de relleu, el Club Natació Terrassa va sumar 4 primeres posicions. Tant en categoria masculina com en femenina, l'equip anfitrió va guanyar els 4 per 50 metres estils i els 4 per 50 metres lliures. Amb aquests resultats, el Natació va finalitzar en segona posició a la classificació general amb un total de 1.423 punts, només superat pel Club Natació Sant Andreu, que en va sumar 1.447. El tercer classificat del podi va ser el Club Esportiu Mediterrani. Per categories, el Natació es va imposar en la classificació femenina seguit del Club Natació Sabadell i del Club Natació Sant Andreu. En la masculina, el conjunt terrassenc va ocupar el tercer esglaó del podi per darrere del Sant Andreu i del Mediterrani. No deixem la natació. Sarai Gascón va aconseguir 4 medalles d'or al Campionat de Catalunya de Natació Adaptada, que es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions del Club Natació Barcelona. La nedadora del Club Natació Terrassa, que va ser nomenada millor nedadora de l'esdeveniment, no va tenir problemes per fer-se amb la victòria en les 4 proves en les que va participar. Així doncs, la garenca va finalitzar primera als 50 i 100 metres papallona i als 50 i 100 metres braça. L'altre representant del Club Natació Terrassa en aquesta competició, Pau González, de només 16 anys, va nedar 2 proves en el seu debut en un campionat de Catalunya. No va figurar en cap categoria
i no va aparèixer en les classificacions finals, ja que encara no té la classificació mèdica. Un clar exemple, doncs, de l'esperit de superació d'aquests esportistes. Més de 50 alumnes van participar divendres en la final d'escacs dels Jocs Esportius Escolars. El Col·legi Pere Viver va acollir les 26 parelles de nens i nenes de tercer i quart de primària per disputar les dues rondes finals. Més de 50 alumnes de 9 centres d'ensenyament de Terrassa han participat en la final del torneig d'escacs Benjamí dels Jocs del Consell Esportiu Escolar. Aquest divendres el Centre d'Ensenyament Pere Viver ha acollit a les 26 parelles de nens i nenes de tercer i quart de primària per disputar les dues rondes finals. Per arribar a aquesta convocatòria, els jugadors d'entre 8 i 9 anys han hagut de superar 4 eliminatòries que s'han disputat en els últims mesos, i tot per l'afició a un dels esports que posa en forma la capacitat mental. Els escacs, el primer dia que vaig jugar, em vaig emocionar tant i vaig decidir anar a classes d'escac. De tant en tant vaig anar jugant i depèn de la dificultat vaig practicant amb el meu pare. Un taulell d'escacs funciona amb peces que es mouen d'un costat a l'altre i tens que intentar tancar-li el rei. Perquè és un lloc de pensar que et fa que quan necessites alguna cosa que sigui de pensar, pues, t'arregla millor el problema. Per exemple, amb una fitxa que estava a un lloc que no t'imaginaves que ho podia moure allà, ho mou i està disfarge que maté i quedes com impressionat. Amb una vintena d'alumnes, l'escola Pere Viver és la que més jugadors aporta, seguida del Ramon i Cajal i el Vapor, amb una desena de nens cadascun. També han arribat a la final l'escola França, la Serra de l'Ubac, la Nova Electra i l'Enxaneta. El centre Pere Viver també acollirà la final de Alevins el pròxim 20 de febrer. Els guanyadors en les categories de Benjamins i Alevins jugaran al campionat comarcal amb Sant Cugat. Els Jocs Esportius Escolars és una competició escolar i comarcal multidisciplinar, on els alumnes trien l'esport dins l'activitat escolar de cada centre. Tot i que els esports estrella són el bàsquet i el futbol, els escacs és una opció cada vegada més escollida pels alumnes terrassencs. Doncs David, un esport aquest, el dels escacs, que veiem que aquí a Terrassa té molta tradició i sobretot en edat petites, de ben petites, i veurem què passa amb el futbol. Sí, ja veurem, ja veurem. Estem a dimarts, encara queden molts dies per si es fa o no la vaga. M'hi confies. És que estem a dimarts només, ja veurem. Gràcies, Joan. Vinga, fins demà. Fins demà. Adéu. El programa Nascuts per Llegir s'amplia ara també a la Biblioteca del Districte 3 i el Cap Sud. Aquesta metodologia es basa en el treball conjunt entre biblioteques i els CAPs, i l'objectiu és afavorir el desenvolupament intel·lectual i emocional dels infants a través de la lectura. La Biblioteca del Districte 3 i el Cap Sud s'han sumat als espais que ofereixen el programa Nascuts per Llegir. El projecte educatiu que vol afavorir el desenvolupament intel·lectual i emocional dels infants a través de la lectura amplia així la seva presència al territori. Fins ara l'oferien els professionals de les biblioteques central i dels districtes 4 i 6, a més del Cap Rambla, el Cap Oest i el Cap Nord. El personal sanitari del Cap Sud ha començat aquest mes a presentar el projecte a les famílies interessades en el programa, que inclou un espai de lectura a la sala d'espera de pediatria. Pel que fa a la BD3, aquesta programarà activitats mensuals i oferirà un espai i un fons documental adreçat especialment a les famílies inscrites en el projecte. La metodologia de Nascuts per Llegir es basa en el treball conjunt entre biblioteques i els CAP. El personal pediàtric informa les famílies de la necessitat de fer activitats amb els nadons relacionades amb la lectura i els adrecen a les biblioteques. Allà disposen de serveis, llibres i documentació destinada a la primera infància. A més, les biblioteques organitzen activitats d'orientació, animació i dinamització. Més de 1.200 famílies formen part del programa Nascuts per Llegir des que es va inaugurar a Terrassa a finals del 2008. Totes elles s'han agrupat amb la finalitat de fomentar la lectura entre els infants de 0 a 3 anys, establint un vincle afectiu entre grans i petits al voltant del llibre.
Quina emoció, la Berta se'n va de colònies. És el nou conte de l'escriptora terrassenca Júlia Prunés. S'adreça a infants d'entre 5 i 10 anys i ha posat en marxa una campanya de micromecenatge al web Verkami per finançar l'edició del seu quart conte. Necessita 4.000 euros abans del dia 17 de febrer. L'escriptora terrassenca Júlia Prunés ha posat en marxa una campanya de micromecenatge a Verkami per finançar l'edició del seu quart conte. De moment porta recollits més de 2.400 euros, però necessita 4.000 abans del dia 17 de febrer. Perquè hem d'imprimir 500 còpies en color del conte, perquè ara ja la col·lecció ja la distribueix un distribuïdor, i llavors es tracta que arribi tot Catalunya. I també està en castellà, per tant hem de pagar la traducció i fer-ne unes quantes còpies en castellà. Uh-huh. A part de tot el que són les recompenses que són exclusives per mecenes. El nou text es diu Quina emoció, la Berta se'n va de colònies i s'adreça a infants d'entre 5 i 10 anys. En aquest conte, la Berta i els seus amics viuran més de 50 emocions diferents a la granja de Santa Maria de Palautordera. Posant nom a les emocions que sento, amb tot el ventall d'emocions que hi ha. L'altre dia parlàvem amb una i em deia la curiositat és una emoció. Sí, la curiositat és una emoció. No? O sigui que a vegades descobrim que hi ha moltes més emocions que l'alegria, la còlera, la por i la tristesa. No? Hi ha més emocions. I posar-hi nom és important per aprendre a regular-les, per després saber què fer-ne. El llibre pretén ser una eina de suport per treballar la consciència i la regulació emocional, tant per les famílies com per als educadors i les escoles. Jo dic que jo escric contes per famílies, per familiars, per públic familiar. El nen, si se llegeix, també aprendrà coses, però si ho fa acompanyat dels pares o els pares també se llegeixen i després ho poden comentar, al final del conte hi ha un apartat on estratègies o consells, recursos per després treballar el que hi diu el conte. No? El nou conte de Júlia Prunés estarà il·lustrat per Bernadette Cuixart i ja es poden veure els primers esbossos al seu canal de YouTube. La col·lecció consta de moment de 3 llibres al voltant de l'educació emocional. El primer tracta sobre mediació de conflictes i comunicació efectiva. El segon, sobre empatia i assertivitat. I el tercer, sobre escolta activa. La Júlia Prunés té clar que vol continuar amb noves històries de la Berta i treure un títol nou cada any. Tot és a punt perquè aquest dijous arrenqui el Carnestoltes de Terrassa. A causa de les ventades del desembre aquest any, la festa del Dijous Gras no es farà a part de Sant Jordi, sinó a la Plaça Nova. Al ball de màscares del recinte firal només s'hi podrà accedir si es va disfressat, i aquests dies ja es poden veure els més petits amb la seva setmana boja. El Carnestoltes ja escalfa motors. Arriba aquest dijous i fins dimecres cada dia hi hauran activitats per celebrar l'arribada del rei Carnestoltes, que aquest any es diu Escopidor, i també per plorar la seva mort. La 38a edició no aporta grans canvis respecte a altres anys. El Dijous Gras es farà la festa infantil a la Plaça Nova, en comptes al Parc de Sant Jordi malmès per les ventades del desembre. Divendres s'integren al programa oficial el Tajastoltes, una ruta de bars impulsada pels Diables de Terrassa. Dissabte la rua sortirà a 6:45 amb el recorregut habitual, sortida de l'estació del Nord i arribada al Parc dels Catalans. A la 1 de la nit, el recinte firal acollirà el Ball de Màscares. El recinte aquest any és obligatori anar disfressat, obligatori anar disfressat, si no, no es pot entrar. I s'obrirà a partir de la 1, aproximadament. Abans, però, hi haurà la típica paellada popular amb les comparses i l'entrega de premis i tota la mandanga. Cal dir que aquest any tornem al format orquestra. Tindrem una orquestra tocant al recinte firal i després ja per tancar la festa un DJ. Però tornem al format clàssic que sempre ens ha funcionat molt bé. Diumenge al matí és el torn de la rua infantil. Dilluns i dimarts es ballarà el difunt i es recuperarà el ball de vídues a la Societat Coral Els Amics. El punt final el posarà, com sempre, el dimecres a Cendra. Aquesta és la segona edició que la Mascarada organitza el Carnestoltes després que agafés el relleu de la Societat de l'Embut. La veritat és que estem molt contents del resultat de l'any passat, vam quedar molt satisfets tant pel resultat com per la reacció de les comparses, dels grups, per tot plegat, i aquest any doncs, home, hem pogut gaudir-ho una mica més perquè ja anàvem amb un any d'experiència i amb la seguretat que això dona. La participació de comparses en la rua de dissabte serà de rècord, una 50a passejaran pels carrers del centre.
El Centre Cívic Montserrat Roig ha allotjat aquest passat dissabte una nova edició del programa Racons de Circ. Per un dia, nens i pares han deixat de ser espectadors de circ per entrar en contacte amb aquest art, com si fossin autèntics artistes. Els nens d'entre 5 i 14 anys han pogut conèixer i fer un tast de les tècniques més habituals en el món del circ. Els encarregats de coordinar les activitats i els monitors formen part de l'associació terrassenca Tub d'Assaig. Aquesta proposta és una activitat complementària dins la programació de la tercera temporada BBVA de circ del Centre Cultural de Terrassa. Nens i pares han estat convidats a participar en un espectacle conjunt on han pogut fer una demostració del que han après al llarg de les dues hores que ha durat l'activitat. El 12è Premi Ciutat de Terrassa de Teatre ha portat aquest diumenge 8 de febrer fins a l'escenari del Casal de Sant Pere l'obra La visita de la vella dama, un text de Frederic Dürrenmatt. Els encarregats de posar aquesta història en escena han estat els membres de la companyia 4x4 de Granollers. La visita de la vella dama ens porta fins a la ciutat, a una ciutat indeterminada del centre d'Europa, un lloc sense futur que ha viscut el tancament progressiu de les seves indústries. La visita d'una antiga conciutadana emigrada, convertida ara en la dona més rica del món, es converteix en l'única esperança de la població per tirar endavant. La vella dama està disposada a fer una donació de 1.000 milions, però els posa una condició que genera un conflicte moral entre els habitants. Aquesta és la cinquena representació del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre, d'un total de 12. La propera setmana serà el torn de Políticament Incorrecte, de Ray Coney, i que anirà a càrrec de la companyia Inestable Ceretana de Teatre de Puigcerdà. I continuen les visites d'algunes de les escoles de la ciutat a les instal·lacions d'aquesta casa, de Canal Terrassa i de la ràdio municipal. Aquest dimarts els ha tocat el torn als alumnes de 5è de primària de l'escola Francesc Aldea, que han pogut trepitjar el plató i veure la realització d'un programa de ràdio. La visita els ajuda a conèixer de primera mà el funcionament intern de la ràdio i la televisió municipal. Es tracta d'una activitat que està contemplada en el programa del present curs del Servei d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa. A nosaltres, amb això, ho deixem aquí i acabem. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Bona nit. Somiats, tanquem silenci verge, amb crits hereus del vespre. A l'hora del capvespre, en camps oberts somiats, seguim trencant silenci amb crits hereus.